Està claríssima, és una mesura que demostra que no som tots iguals per als governants. És una mesura que com ha dit ja Estrella Carcassona, convida, evidentment, a defraudar, perquè d'ací uns anys, és a dir, ja me pareix que anem per la quarta amnistia fiscal, i aleshores en un 10% queda tot regularitzat i tot blanquejat, però n'hi ha un problema greu. L'altre dia vaig parlar amb les persones italianes, estaven comentant que en Itàlia, per exemple, també s'han fet amnisties fiscals i resulta que, clar, diguem que regularitzen la situació dels diners que estan en paradisos fiscals, però els diners no tornen a Itàlia, els diners no tornen així per a crear llocs de treball o per a invertir. Es queden on estan, és a dir, pagant el 10%, que és el que volen fer ara, automàticament queda regularitzat tots els diners que tenen fora i així no ve ni un duro. I continuem sempre igual. Home, jo penso que estaria bé, si som tots iguals, per exemple, que hi haguera una amnistia fiscal o una amnistia hipotecària, és a dir, per a tots, i així tots estaríem contents i tots estaríem jugaríem amb les mateixes cartes davant de la llei. Per tot això anem a votar a favor, però com sempre, i degut a conforme, diguem, les darreres mesures i les que vindran, me pareix que això serà impossible, una amnistia fiscal per a tots. Sempre a pagar els mateixos, els de peu. Però bé, no ens queda altre remei i mentre hi hagi anirem pagant fins on puguem. Per tant, anem a votar a favor. Gràcies.